La insuficiència cardíaca és el que passa quan el cor no té prou força per bombejar la sang. Normalment el cor bombeja sang perquè arribi a tot l'organisme. Quan no té capacitat per fer-ho, la sang s'acumula, primer en els pulmons i aquí dona dificultat per respirar. Després s'acumula també a les cames i a la resta del cos i això causa inflamació a les cames, inflamació a la panxa i molt cansament. La insuficiència cardíaca és molt freqüent. En realitat és la causa més freqüent d'ingrés hospitalari a la majoria de grans hospitals. Hi ha moltes causes i moltes malalties de cor que poden fer que no bombegi adequadament la sang. La més freqüent són les obstruccions en les artèries coronàries. És gent que ha tingut infarts i a causa d'això ha quedat amb un cor molt feble que no pot bombejar adequadament. Però altres vegades el cor es dilata i perd força sense que sapiguem exactament el motiu. També una altra causa important és la gent que té hipertensió arterial. La hipertensió arterial, després de molts anys, també acaba afeblint el cor i fent que no pugui bombejar la sang de manera normal. La insuficiència cardíaca té un tractament. El pilar bàsic és que canviïs el teu estil de vida. Després tenim uns fàrmacs que el que faran és ajudar-te a sentir-te millor. Baixaran el líquid que hi ha al teu pulmó i per tant respiraràs millor i baixaran el líquid, l'augment de líquid que hi ha a les cames i a l'abdomen. Per una altra banda, tenim uns fàrmacs que t'ajudaran a que el teu cor bombegi més bé la sang i, per tant, augmentarem la teva supervivència. Hauries de deixar els hàbits tòxics, tant el tabac com l'alcohol. Hauries de fer una dieta baixa en grassa i amb molt poca sal, fer un control de líquids i exercici diari que t'ajudaria a mantenir estable la teva malaltia.